següent convidat? Bé, el següent convidat es diu Vicent Garcia, és doctor i investigador en filologia valenciana i professor de la Universitat Cardenal Herrera Seu. Vicent és un esplèndid filòleg i hem estat en contacte amb ell per parlar-ne al voltant de la parla més típica o les característiques més pintoresques de la zona de la Safra. Bueno, anem a saludar-lo. Vicent, bon dia. Sí. Hola, bon dia. Benvingut al nostre Jardí de les Delícies. Molt bé, gràcies. Coneixes Agustí, no? Suposo? Sí, i tant, som amics i fa molts anys que ens coneixem. Us podeu saludar per la ràdio, eh? Bon dia, Agustí, com estem? Molt bé, tu què tal, Vicent? Fent així, donant a conèixer la nostra terra, veritat? Bueno, Vicent, estem a la Safra, entre Villena i Fontanars dels Alforins, i ens ha situat molt bé geogràficament Agustí. Quina parla tenen allà? Quines són les característiques, les peculiaritats de la llengua d'aquella zona, on es parla també valencià, no? Sí, la primera peculiaritat que tenen és que són valencianoparlants, a pesar d'estar dins d'un terreny, tant com ho dic, que són del terme de Villena, i clar, el valencià que parlen és un valencià que van descobrir fa uns anys, que vam anar al professor Emili Casanova i jo vam estar fent unes enquestes perquè estàvem fent un treball de frontera, de la frontera de la llengua del valencià, i clar, parlen un valencià molt paregut al de Fontanars, al de la Font de la Figuera, que són els que més contacte tenen, encara que insistís, diuen que ells són de Villena, encara que quan es preguntaven ells deien Villena pilla molt lluny, Villena pilla molt lluny, però és un valencià, diguem-ne, paregut al de la Vall d'Albaida i el de la Costera, utilitzen la distinció de la V baixa, per exemple, l'utilitzen, diuen Capvar, diuen harmonia vocàlica, diuen cosa, porto, en comptes de cosa, porta. Ells diuen que parlen el safreño, perquè la Safra és el safreño, no? I és una espècie de valencià, també molt castellanitzat, perquè clar, ells parlen igual indistintament també en castellà. Una cosa que van descobrir, per exemple, és que coneixien perfectament els noms dels pardalets, els coneixien perfectament en valencià i en castellà. El jilguero, la cagarnera, no? Sí, o la lechuza, l'òbila, la bubilla, la pupú, es coneixien tots els noms, inclús de les brosses, etc. I la veritat que va ser molt curiós descobrir ahir una zona de frontera. Anem a escoltar el safreño, safrenyer, com es diu? El safreño, deien ells. El safreño. Anem a conèixer a una persona que crec que pot ser molt significativa. Es la presentes, Fèlix? Sí, es diu Juan Carlos, té 39 anys i ha viscut pràcticament tota la seva vida a la Safra. Juan Carlos? Hola, Juan Carlos. Bon dia. Bon dia. Bueno, els oients, si nosaltres estem parlant de la Safra, Juan Carlos, estem referint-nos a Agustí Hernández, escritor, i Vicent Garcia, filòleg. Es pots parlar tu de primera mà de la Safra? Com és? Bueno, però què vols que et diga concretament?